Porto com 7 mesos sense penjar res i de veritat que em sap molt de greu. De fet, tenia pensat fer un vídeo abans de començar el curs escolar 2018-2019, però per falta de temps, de preparació i estones de mandra, doncs no vaig acabar fent-lo, així que de veritat ho sento moltíssim. Benvinguts i benvingudes, soc la Farners i això és un nou vídeo del meu canal de YouTube. Comencem. Des de que sé parlar durant el llarg de tota la meva vida, m'han anat fent preguntes sobre l'adopció, sobre si se sent haver sigut adoptada, sobre si no tinc curiositat per saber qui són els meus pares biològics, on són i què fan, etc etc. I jo quan havia de respondre a aquest tipus de preguntes, doncs em sentia incòmoda i com avergonyida de la meva història. Fins que va arribar un dia que em vaig preguntar a mi mateixa per què aquestes sensacions? I vaig arribar a la conclusió que era pel fet de ser una història peculiar, diferent, cara a totes les històries que tenen els meus companys i amics que m'envolten, i això em va fer pensar que pel fet de ser peculiar em feia molt diferent i una persona estranya. També pel fet de ser tan diferent que quan m'ho preguntaven havia de donar moltes explicacions per tal que l'altra gent pogués entendre el mateix que jo sabia i que jo entenia. I en repetir-ho tant i haver d'explicar tant, al final em va portar una barreja d'incomoditat i mandra, perquè explicava un tema que era com molt nou per l'altra gent i molt diferent i no em feia sentir a gust. Fins que vaig veure que no me n'havia d'avergonyir pas dels meus inicis. Aquest vídeo és ben senzill. El que vull fer arribar a totes les persones que hem sigut adoptades és que estiguem orgulloses dels inicis de la nostra vida i que els expliqueu tan detalladament com vulgueu a les persones que us pregunten per ella sense incomoditats ni vergonyes, perquè crec que és l'única manera per normalitzar aquest tipus diferent inici de vida o com li vulgueu dir, però no deixa de ser res més que una altra via de començament de vida. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i que us hagi servit per reflexionar una mica més sobre l'adopció. Si us ha passat alguna cosa similar a mi o que heu tingut les mateixes sensacions, m'ho podeu dir aquí baix en els comentaris i, bueno, espero fer un vídeo ben aviat. Adeu!